El cap gira volta, els muscles estan quiets. He perdut la santedat. I l'esfera roman quieta dins del toll. És un dels poemes que va servir ahir d'homenatge a Pau Riba a Formentera. La trobada de poetes Formentera Pont de Poesia és una cita ja consolidada. Un any més ha reunit les veus de creadors de Menorca, Eivissa, Mallorca, Formentera, el País Valencià i Catalunya. Enguany per venerar la figura de Pau Riba, unit durant molts anys a l'illa. Ens hem de sentir orgullosos de que aquesta persona hagués treballat, hagués creat la seva música, s'hagués consolidat també com a cantautor, com a referent de la cultura catalana aquí a Formentera, i tenim la sort de tenir-lo així, que per nosaltres també d'alguna manera és un referent cultural i poètic. Tira el braser per la finestra, llança la capa i el barret, que vingui el sol com una festa. Els poetes van declamar les seves peces més combatives en honor a Riba. No m'agrada fer poesia relaxada, sinó combativa, i crec que si fem un homenatge a en Pau Riba ha de ser així i d'una manera festiva. Són troballes d'amics, realment, no? Aleshores, bé, fem un homenatge a Pau Riba, evidentment, i llegim els nostres poemes i ens coneixem, la gent que no ens coneixem, però essencialment el que fas també és entaular-te, xerrar, passejar, veure la platja, i viure la vida, també. Una vetllada que ha tornat a servir per convertir Formentera en un pont de poesia.